La Universidad Miguel Hernández homenajea a Eusebio Semperé cuando se cumplen 30 años de la muerte del pintor de O'Neill. La muestra está formada por más de 50 obras, algunas prácticamente inéditas, entre las que se encuentran dibujos, grabados, serigrafías y esculturas procedentes del Museo de Arte Contemporáneo de Alicante. Hoy nos despedimos con arte con mayúsculas. Hasta la semana que viene. Trenta anys fa que va morir Eusebi Sempere, l'artista alacantí més reconegut i que millor ha representat l'abstracció geomètrica en la pintura espanyola del segle XX. Mestre de la llum, la il·lusió òptica i el moviment, l'esperit d'aquest pintor colibenc es deixa sentir en cada racó de la sala d'exposicions del rectorat de la Universitat Miguel Hernández. 55 obres permeten conèixer l'evolució de Sempere al llarg del temps. Des de l'etapa figurativa del jove estudiant de Belles Arts fins a les escultures en ferro i acer cromat dels anys 70. Serigrafies, gravats, litografies i aquarel·les mostren l'univers de l'artista d'O'Neill. I en un lloc destacat, l'única obra que no és d'Eusebi Sempere, un artilugi mòbil d'Abel Martín, escultor, gravador i la seva parella sentimental que s'exposa per primera vegada. Destacaríamos, por ejemplo, el retrato de Abel, que es de 1958, cuando Sempere conoce a Abel, al Maño, que todo el mundo le conocía por ese sobrenombre y él se lo dedica de esa manera, y que tiene cierto recuerdo a Picasso y a Modigliani, y es muy excepcional, y la escultura de Abel, que es la primera vez que se expone. Y realmente nos hacía mucha ilusión exponerla aquí. Des de ben menut, Eusebi Sempere va tindre clar que volia ser pintor. La seva obra va estar marcada per la cerca de l'equilibri entre la forma, els sons i la llum, fent servir un alfabet propi i memorable. És un artista de la poesia, és un artista de la luz, és un artista de la escrupulositat. En una de les seues últimes entrevistes, Sempere confessava que només tenia un somni, viatjar i viatjar. Si el volen veure abans que se'n vagi, el trobareu ací fins el pròxim 26 d'abril.